Per venir a la tercera conferència del País Valencià en un país del mar, organitzat per la Federació d'Organitzacions de la Llengua Catalana. M'agrada molt que vingueu a aquesta València per part de l'Associació del País Valencià. Avui tractarà sobre una conferència d'economia que ens explicarà el professor Daniel Tirado de l'economia del País Valencià en un marc polític eficient. La setmana que ve, el País Valencià també fa la nostra docena Setmana Cultural del País Valencià a Barcelona, en el qual també la Federació de la Llengua fa la seva aportació amb una altra conferència que la setmana que ve, que és la de Societat i Política del País Valencià, amb Francesc Piadell, que és el marc dins de la Setmana Cultural que organitzem i res més, i moltes gràcies, que esperem que trobeu interessant aquesta conferència. Hola, bon vespre a tothom. Us presentaré el conferenciant d'avui, que és el professor Daniel Tirado i Fabregat, Castelló de la Plana 1965. És llicenciat en Economia per la Universitat de València i doctor en Economia per la Universitat de Barcelona. Ha estat professor d'Història i Institucions Econòmiques a la Universitat de Barcelona i a la Universitat de València, on exerceix en l'actualitat. També ha estat investigador convidat a European University Institute de Florència, a la University of California, Davis. Els darrers anys ha concentrat la seva recerca en l'anàlisi de l'evolució i els determinants de la desigualtat econòmica regional a Espanya en el llarg termini. Els resultats de la mateixa s'han publicat en diferents articles científics apareguts en revistes acadèmiques internacionals, com ara Journal of Economic Geography, Journal of Regional Science, Regional Studies, Explorations in Economic History, Pliometrica o European Review of Economic History. Cedeixo la paraula al professor Tirado. Gràcies, Rafael. Bé, bona tarda, bon vespre. Com deia en Rafael, no sóc especialista en economia valenciana, però he fet l'esforç les darreres últimes setmanes en intentar fer un discurs que pugui ser entenedor sobre la situació actual de l'economia valenciana i sobre quines són les perspectives de futur i quins són els... Sí? M'acostaré una mica més. Ara? Sí. Vale. Vull dir primer per la meva parla que jo soc de Castelló, com ja ha dit Rafael, però el meu valencià igual és d'un poble de l'interior, que és les Coves de Vinromà, un poble entre la Plana Alta i el Baix Maestrat, i aleshores he viscut molts anys primer a València, quan vaig estudiar la llicenciatura, i després de 10 anys a València vaig vindre a viure a Barcelona, on vaig estar 18 anys treballant aquí a la Universitat de Barcelona, i el 2010 vaig tornar a Castelló i a treballar a València. Dic això perquè la meva parla igual té girs que són barcelonins o que són apitxats o que són covarxins, diríem. Serà poc normalitzada en aquest sentit. El segon és que en aquest decurs el que va ocórrer és que jo vaig arribar a Barcelona l'any 1992, deixava València i vaig estar, com he dit, durant 18 anys aquí i el 2010 vaig tornar a València i la meva percepció, i en particular a Castelló, que és on visc habitualment, és que estava davant d'una economia, d'una societat que estava en una situació de crisi molt flagrant l'any 2010. O sigui, només calia passejar per la ciutat de Castelló, i aquí algun company ho podrà corroborar, i estava ple de tendes tancades, de centres comercials buits, amics teus que te contaven que estaven a l'atur, alguns amics que eren empresaris te contaven que volien vendre's l'empresa i que la situació era molt dramàtica. Dramàtica vol dir que en termes de xifres macro que estaven en taxes d'atur del 28% i en taxes d'atur juvenil per sobre del 50%. Vol dir que la situació en 2010 era molt complexa. Davant això, el que hem plantejat a l'hora de preparar aquesta xerrada, i ha estat una mica... Al final ha canviada perquè el diumenge passat el diari Levante, el Mercantil Valenciano, va treure una doble pàgina sobre una discussió acadèmica entre
alguns professors de la Universitat de València, intentant explicar, enraonar sobre quan va començar aquest decliu de l'economia valenciana. Com veurem, és un decliu important. Hi havia qui opinava que això és una cosa pràcticament conjuntural, que és propi de la crisi que hem viscut els darrers anys, però que no és una situació estructural, però hi havia uns altres companys que argumentaven que és un problema estructural que ve de llarg i que té una contundència important. Aleshores, jo el que m'he plantejat és debatre amb aquells companys que escrivien al diari Levante, intentant explicar quin ha estat el procés de creixement de l'economia valenciana, com veurem des dels seus orígens, allà per la segona meitat del segle XIX, quan comença el procés d'industrialització a l'economia espanyola en general, i quina és la posició que ocupa l'economia valenciana, per caracteritzar almenys tres grans etapes. Una que va des de la meitat del segle XIX fins als anys 30, la Guerra Civil, una segona que inclouria, tot i que n'hi ha dos períodes marcadament diferents, que va entre la primera dictadura, els primers anys 40 i 50, i el plan d'estabilització fins a la crisi del petroli, fins als anys 80, i quina és la situació actual, on som? On som en un període que s'obri als anys 80 que tancaríem avui. I el que intentaré mostrar és que la situació de l'economia valenciana, tot i que ha tingut problemes estructurals, no tots els períodes han sigut períodes de total èxit, ha tingut crisis conjunturals rellevants, el que estem vivint ara és un moment especialment difícil. Especialment difícil, i faria tres elements que, com diríem, avancen o que poden avançar el que vull contar-vos al final. Aquesta és l'evolució del PIB per càpita, que és la mesura que fem servir habitualment per mostrar el nivell de vida o la productivitat d'una economia, de l'economia valenciana envers la mitjana de l'economia espanyola. Això es va publicar fa 4 dies en una revista que es diu Papeles d'Economia Espanyola, va sortir un article en el que es mostrava que des de 2000 fins al 2014 l'economia valenciana en primer lloc se situa ja en l'any 2000 per sota de la mitjana espanyola, vol dir que aquest miratge d'una economia pròspera, rica i que tot va bé i la fiesta continua ja no era cert a principi del segle XXI, i que entre 2000 i 2014 hem perdut de l'ordre de 12 punts percentuals respecte a la mitjana espanyola. Vol dir que avui l'economia valenciana té un PIB per càpita, ofereix als seus ciutadans un nivell de vida que com a mitjana està 17 punts, 16 punts per sota de la mitjana espanyola. El segon punt que intentaré mostrar-vos és que això no ha creat un gran debat polític. Jo diria que fins a fa ben poc, fins a l'entrada del nou govern, i que sembla que algunes coses s'estan plantejant, no s'havia creat un debat entorn a la situació de l'economia valenciana i quina és la seva evolució de llarg termini. Bàsicament, entre 1995 i 2015, els governs del Partit Popular al País Valencià, el que es plantejava és que no hi havia un problema de model econòmic. El que teníem era una situació de que una crisi havia copsat amb més força al País Valencià que a altres llocs de l'economia espanyola, però que un problema estructural no apareixia. De fet, en el desplegable que feia el diari Levante parlava Javier Quesada, que va ser secretari d'Economia en un dels governs del PP, i ell en una reflexió que fa avui, aquest diumenge, deia en castellà, no había un problema de modelo, simplemente se rompió porque se acabó el gasto y se acabó la construcción. Vol dir que hi havia una percepció d'un problema estructural de llarg termini. Intentaré aixecar la veu perquè actualment sembla que es comença a plantejar des de la perspectiva del govern valencià de que el problema és més greu del que semblava. De fet, el nom de la conselleria que s'ha creat ara, el nou govern, és d'Hisenda i Model Econòmic. Això té algun sentit, té sentit de plantejar-se quin és el model econòmic que volem i que ha de prendre l'economia valenciana per sortir d'aquesta situació. Però entenc que encara no hi ha una diagnosi clara de quins són els problemes estructurals que pateix l'economia valenciana, no n'hi ha ni un acord sobre quin és el punt d'inflexió en la trajectòria històrica de l'economia valenciana, quan arranca aquest problema.
i si no n'hi ha una diagnosi i no n'hi ha ni una identificació clara de quin és el moment, el punt d'inflexió, evidentment no hi ha una claretat sobre les mesures de política que es tenen que activar en els propers anys. Dit això, anem a plantejar l'evolució de l'economia valenciana des d'una perspectiva llarga, prenent com a referent l'evolució de l'economia espanyola. La idea és, aquí el que us plantejo en aquest gràfic és el que és característic de les economies grans. L'economia espanyola és una economia gran en termes europeus, és que quan arrenquen els processos de creixement econòmic, i a Espanya podríem dir que això es dona a la segona meitat del segle XIX, diríem, és la integració del mercat espanyol, la construcció del ferrocarril, la creació de la peseta, s'integren els mercats, a més n'hi ha un canvi tecnològic que és important, que és la possibilitat de produir béns industrials, fa que les diferents regions, els diferents territoris s'especialitzen en allò que produeixen de forma més eficient. És la industrialització catalana. Aleshores, la primera gran etapa d'aquesta economia en creixement, aquesta economia contemporània espanyola, el que genera a nivell regional és que la desigualtat entre els seus territoris comença a créixer. Entre 1860 i 1930 el que tenim és que els que s'industrialitzen creixen molt ràpidament, els que no ho fan tenen una base agrària fonamentalment, són economies agràries, no creixen tan ràpidament i les diferències en renda entre uns territoris i altres se fan cada cop majors. Això és el que passa a Espanya durant aquest període. Això és el que porta a Catalunya a ser una societat amb uns nivells de vida superiors als que tenen la mitjana dels espanyols durant aquest període. Però si mirem el comportament de l'economia valenciana durant tot aquest llarg període, el que observem és que en aquest procés, tot i que té una forta crisi, la crisi finisecular, la crisi agrària de finals del segle XIX, el que observem és que en tot moment l'economia valenciana s'ha situat per damunt, excepte el tall de 1910, tindreu aquí, per damunt de la mitjana espanyola. Ha estat una economia rica. I en termes comparatius, en la tendència de llarg termini en aquest període, entre 1860 i 1930, el que tenim és que ha anat guanyant posicions. En termes relatius a la mitjana espanyola, en un període de desigualtat creixent, l'economia valenciana va sobresortir. Va començar una producció agrària que li portava a tindre una productivitat en el sector agrari més elevada que la mitjana espanyola. Això va entrar en crisi a finals del segle XIX, però va ser capaç de reorientar més i més l'agricultura cap a sectors d'exportació, parlem de la taronja, parlem dels fruits secs, i a iniciar un procés de lenta industrialització, però lenta i continuada en el temps. Això és el que parlava l'Ernest Lluch en el seu dia dels fils industrials d'aquest primer desenvolupament valencià. El que m'interessa no és només quina és l'evolució, que vull dir que en aquest gran període, en aquest llarg període, l'economia valenciana estava millorant posicions, sinó com es comportava respecte als seus territoris del voltant. A Catalunya, a Madrid, capital de l'Estat i que també experimenta un procés de creixement durant aquest període, i també sobre aquells territoris que avui tenim la percepció, i és certa, de que són territoris amb un nivell de renda més baix que la mitjana. Són territoris més pobres, Castella-La Manxa, Andalusia, Extremadura. Si fem aquest anàlisi, en primer lloc, simplement estan ordenades les comunitats autònomes per ordre de nivell de renda per càpita, i el que tenim és que en 1860 el País Valencià era la quarta comunitat autònoma en termes de renda per càpita, en 1930 era la cinquena, Balears havia desplaçat al País Valencià, però tot així teníem un País Valencià amb una renda per càpita que estava un 20% per damunt de la mitjana. Si ho comparem amb el que passava respecte als territoris del voltant, als líders durant aquesta primera industrialització, el que observem és que la desigualtat està creixent perquè Catalunya tira molt, però el País Valencià perd posicions respecte a Catalunya, però des de principis del segle XX comença a recuperar-ne. Vull dir, va ser capaç el País Valencià de reaccionar i d'entrar en aquesta senda d'industrialització i creixement, en un moment en què era complicat perquè País Basc, Catalunya i posteriorment Madrid eren les que més creixien, les que més tiraven en termes de productivitat. Si fem la comparació amb Madrid, el que tenim és un procés explosiu de
apropament del nivell de renda per càpita del País Valencià respecte al de la capital. Estàvem apropant-nos al líder en termes de renda per càpita. Si ho fem la comparació respecte a un dels territoris que es queden endarrerits, el que observem és que tendencialment el País Valencià estava distanciant-se d'aquests territoris del sud del país que s'estaven empobrint en termes relatius. Per fer-ho més visual, això són uns mapes dels nivells de renda per càpita, que són les províncies, no? Cada una de les taques. Els colors freds, els blaus, són les que estan per sobre de la mitjana, els colors calents, quan més marró, més baix el nivell de renda. El que podeu observar és que ja en 1930 es configura un mapa en el que tot el corredor mediterrani, diríem avui, i el Vall de l'Ebre fins al País Basc té els nivells de renda per càpita més alts de l'economia espanyola. I tota la part oest i sud-oest de la península, els nivells de vida més baixos. N'hi ha aquest triangle molt marcat que ja està dibuixat en 1930. Jo recordo que quan estudiava economia als anys 80 encara ens explicaven aquesta història, els orígens d'aquesta història, del corredor mediterrani, el Vall de l'Ebre connectant País Basc, Catalunya, País Valencià, com l'eix de creixement de l'economia espanyola, doncs té els orígens aquí, en aquest període. Què passa en el següent període? Evidentment, històricament té tres moments diferents, però jo crec que hi ha una continuïtat que és important. La continuïtat l'observem quan analitzem quina és l'evolució de la desigualtat entre els territoris d'Espanya. La idea és que, clar, quan unes poques regions són les que estan aplicant el canvi tecnològic i per tant industrialitzant-se, són aquestes les que creixen molt, les altres queden endarrerides, la desigualtat augmenta. Però arriba un moment que aquests territoris que s'han endarrerit comencen també a industrialitzar-se, a fer unes estructures productives més semblants a les de les regions més riques. I això passa a Espanya, passa a Itàlia, passa a França. El que tenim és que després d'un període en què la desigualtat està creixent, comença un període, diem els economistes, de convergència, d'igualació dels nivells de renda. Clar, l'economia valenciana parteix d'una situació en 1930 on té un PIB per càpita que és el 25% per damunt de la mitjana. Evidentment, si les més pobres estan creixent més ràpid, el que observarem és que l'economia valenciana no creix tan ràpid com aquestes, perquè ja ha crescut abans. Si ho portem a termes de què passa en el nivell de renda per càpita del País Valencià respecte a la mitjana espanyola, el que podem observar que evidentment des d'aquest 20% per sobre comença a caure fins a 1980, trobant una situació en què estem una mica per sobre de la mitjana espanyola, amb altibaixos. N'hi ha una caiguda important, el primer franquisme, el tancament de l'economia, una economia espanyola, una economia tan exportadora com la valenciana, penalitza. Després, en el desenvolupisme dels anys 60, recupera posicions i entra en un període de convergència respecte a la mitjana espanyola. El que és interessant és, això en termes de posicions es fa perdre posicions, però en 1980 l'economia valenciana encara està marcadament per sobre de la mitjana espanyola. Passem del 5è lloc de la classificació al 8è o al 9è, però encara estem en blau. En blau vol dir que estem per damunt de la mitjana espanyola. I el que ens interessa és veure que, però respecte als líders i als pobres, què està passant? Si fem la comparació respecte a Catalunya, el que observem és el que esperàvem. Catalunya va créixer molt més fins als anys 30, tot i que el País Valencià creix menys que la mitjana espanyola durant aquest període, s'està apropant als nivells de renda de Catalunya. Si en 1930 el PIB per càpita de l'economia valenciana, el nivell de vida de la població en València, era el 65% de la que tenien els ciutadans de Catalunya, del Principat, en 1980 estem només a 17 punts de diferència. O sigui, és un període en què es perden posicions respecte a la mitjana espanyola perquè n'hi ha un procés de convergència a escala nacional. Però quan comparem en els que estaven per sobre, estem apropant-nos a ells. El mateix passa, quan la comparació la fem respecte a Madrid. Entre 1930 i 1980 el nivell de vida dels valencians se va apropar moltíssim al nivell de vida dels madrilenys. O sigui, és un període en termes comparatius,
d'apropament als nivells de renda més alts de l'estat espanyol. El que no passa en aquest cas és respecte als pobres. Els pobres creixen més ràpidament, perquè ahir la possibilitat de canviar les estructures productives es dona més intensitat, i el que podem observar és que el PIB per càpita, el nivell de renda del País Valencià és un 40% més alt que el PIB per càpita de Múrcia en 1930, i aquesta distància es va reduint fins a un 20 i escacs % a 1980. Fins ara és un comportament, i aquí el tenim en un mapa, en el que el País Valencià forma part d'aquest triangle, tant en 1930 com en 1980, d'aquest triangle de territoris amb els nivells de desenvolupament més alts dins de l'estat espanyol, seguint una pauta que és habitual, que quan tu estàs per sobre de la mitjana, quan tots comencen a convergir, tu comences a perdre posicions, però estàs en el triangle del desenvolupament. El que vull comentar-vos és que quan analitzem l'evolució de l'economia valenciana des de 1980 endavant, el paradigma canvia totalment, en particular a partir dels anys 90. Ara sí que apareix un comportament de l'economia valenciana que és totalment diferent del que esperaríem d'una economia que està a un nivell de vida, un nivell de renda per càpita mitjà alt a finals de la crisi del petroli, a l'inici de la integració d'Espanya a Europa. El mateix anàlisi per al període 1980-2010. El que caracteritza l'economia espanyola ara, en aquest moment, és que, és l'últim tram d'aquesta corba, és que la desigualtat entre els territoris està creixent de nou. Ens hem integrat a Europa, n'hi ha nous mercats, estem en un escenari de nou canvi tecnològic, això que diem la tercera revolució tecnològica, la revolució de les tecnologies de la informació i de la comunicació. I davant d'aquest escenari d'un procés de globalització amb un fort canvi tecnològic, tornem a donar les cartes de la baralla. Tornem a demanar a cada territori que mostri les seves habilitats i com es comporta davant d'aquest nou canvi que estem vivint ara. I que com l'estem vivint, igual no el veiem en perspectiva. Quin ha estat el comportament de l'economia valenciana des d'aquest nou repartiment de cartes? Pues que hem passat d'un PIB per càpita en 1980 o en 1990 una mica per damunt de la mitjana, com ens el trobàvem a resultes del procés de convergència dels anys 30, però des de 1990 ençà el que tenim és que els nivells de vida mesurats pel PIB per càpita dels ciutadans valencians han caigut radicalment. Avui és un miratge per pensar que el País Valencià és un país ric, un país entre els desenvolupats de l'economia espanyola. En realitat estem en una societat que té, mesurat pel PIB per càpita, i com veurem a través d'alguns altres indicadors, uns nivells de renda per càpita que estan 15-16 punts per baix de la mitjana espanyola, i la mitjana espanyola inclou Extremadura, Andalucía, Castella-La Manxa o altres territoris que podem pensar que tenen menors nivells de renda. En termes de posicions, a partir de la dada del 2010, que és la del final del període, inclús les últimes dades que ha tret FUNCAS per 2014, tenim que ja el País Valencià apareix en vermell. Per primera vegada en la història té uns nivells de renda per càpita que estan per sota la mitjana. I per darrere del País Valencià ja només queda Galícia, Canàries, Múrcia, Castella-La Manxa, Andalusia i Extremadura. I estem molt a prop d'alguns d'aquests territoris en termes de renda. Podríem pensar que és la continuïtat d'un procés de convergència que ens ha derivat a una situació per baix. Jo el que crec és que el que ha canviat és que ara no és un procés de convergència, és un procés de nova divergència, de que n'hi ha territoris que estan creixent més ràpidament que la mitjana i les distàncies entre els territoris s'estan ampliant, i quan ara fem la comparació entre el País Valencià i Catalunya, lluny d'apropar-nos, com era el que passava entre 1930 i 1980, l'economia valenciana s'està distanciant marcadament dels nivells de renda de l'economia catalana. D'un 0,82, això és 17-18 punts de diferència que teníem l'any 80, estem ja per damunt dels 24-25 punts de diferència en termes de renda per càpita. Si comparem amb Madrid, la situació és dramàtica. Si comparem amb Madrid vol dir
que avui en dia els ciutadans de la Comunitat Valenciana tenen un nivell de renda per càpita que és el 64% del nivell de renda per càpita dels ciutadans de la Comunitat de Madrid. Estem divergint respecte a les economies més desenvolupades de l'estat espanyol i estem convergint on? Estem convergint als pobres. Estem convergint, que és l'exemple de la situació del País Valencià envers la situació de la Comunitat Murciana. Si observeu, entre 1980 i 2010 el que passem és de tindre una renda per càpita que és un 25% per damunt del PIB per càpita dels murcians a una situació en 2010 que no arriba al 8% i la tendència és a tancar este gap. Amb un fet addicional, perdoneu que s'ha mogut la data. Això són aquests mapes que donen la dimensió geogràfica del que està passant a l'economia valenciana i a l'economia espanyola en general. I el que vull que us adoneu és que este mapa de colors freds, de blaus, que donava en 1980 encara un triangle de desenvolupament en el que estava el País Valencià, encara les tres províncies valencianes tenien un to per damunt de la mitjana, un to fred, quan analitzem 2010 comença a perdre's. A perdre's vol dir que en el cas d'Alacant clarament s'ha incorporat als nivells de renda per càpita de les regions més pobres d'Espanya. Quan mirem la província de València està ja a punt de caure, diríem en aquesta terminologia, i l'únic que s'escapa, la que està més al nord, que en aquest cas és la meva, que és Castelló, i que encara es manté una mica per damunt. Però la tendència és que si això fem una xerrada del 2020, el que ens trobarem, si no canvien les coses, és que aquest mapa tindrà colors marrons en tot el País Valencià. Esperem que no a Catalunya, no ho sé, aquesta reflexió la podríem fer. Això els economistes fem alguns experiments per veure si és significatiu això de que els colors marrons, les províncies, els territoris pobres sembla que fan un dibuix que no és aleatori en la geografia, estan tots aquí, no? A l'oest i al sud, i els blaus estan tots dalt. Doncs això fem alguns exercicis i parlem de correlació espaial i fem alguna anàlisi d'aquestos, i el que donen aquests anàlisis són aquest tipus de mapes. Aquest tipus de mapes és plantejar si hi ha aglomeracions de territoris que tenen nivells de renda elevats o baixos i que estan aglomerats en l'espai. I el mapa que ens dona l'economia espanyola, la geografia espanyola respecte a aglomeracions de nivells de vida baixos, que són els blaus en aquest cas, i nivells de vida alts, que són els vermells en aquest cas, és que el País Valencià no està en cap dels dos, vol dir ja no pertany al grup de les províncies on s'aglomeren províncies contínues, territoris contigus, nivells de vida elevats, i encara no està tampoc en els territoris que aglomeren comunitats autònomes, províncies a nivells de vida baixos. El problema és què passarà en el futur. Quines perspectives tenim? Aquestes aglomeracions de territoris pobres i rics no en tenen d'estats, no en tenen de divisions polítiques. Això és el mapa, però ara en comptes de ser Espanya és Ibèria. I el que tenim és un continu de les províncies riques que continuen estant al mateix lloc, però de territoris pobres, que igual són de Galícia, que són de Portugal, que són de les terres del centre i sud-est de la península ibèrica. Vull dir que, a més, en un escenari d'integració econòmica internacional, com el que estem vivint, el que pertanyem, és possible pensar que quan més al nord som més rics, i no tinc l'exercici fet per França, però segur que trobaríem províncies al sud de França que tenen nivells de renda semblants a les del nord d'Espanya, i territoris més perifèrics de la Unió Europea on s'agrupen comunitats autònomes, províncies, a nivells de vida marcadament més baixos. El dilema de l'economia valenciana és on caure, si apropar-se al nord cap als nivells de vida més elevats o agafar una deriva que la porti cap al sud
de l'economia espanyola i la facin més perifèrica i, per tant, oferint als seus ciutadans uns nivells de vida més baixos. Aleshores, aquesta és la situació actual i jo crec que és molt més dura de la que habitualment ens plantegen, per suposat, els polítics valencians fins a fa 4 dies i que inclús tenen en ment els polítics valencians actualment. Jo crec que el problema ve de llarg, evidentment hi ha períodes en què l'economia valenciana ha tingut problemes, ha passat per problemes, per crisis com la de finals del segle XIX, com problemes com suposa la crisi del petroli i la competència internacional dels sectors industrials claus de l'economia valenciana que pateixen en rudesa la competència externa, però el comportament era l'habitual, l'esperable, dintre d'una evolució de la desigualtat en el si de l'economia espanyola. El que passa a partir dels anys 90 és una altra cosa. El que passa a partir dels anys 90 el que ens marca és que és una caiguda a plom en el si de l'economia espanyola i, evidentment, quan fem les comparacions respecte a la mitjana del nivell de vida de la Unió Europea 27 o Europea 15 o la comparació que vulguem fer. Vale, aleshores, cap on anem? Jo dic aquí, si res no canvia, l'economia valenciana continuarà amb una dinàmica que l'allunya de les regions més afavorides de l'Estat i d'Europa. Si res no canvia, l'economia valenciana s'integrarà en aquest conjunt de territoris empobrits que conformen una banda que recorre la península de nord-oest al sud-est. Aquesta és la dinàmica en la que estem. Si res no canvia, la distància econòmica en els territoris més rics d'Europa no farà més que ampliar-se. Quan fem les visions llargues, aquestes tendències queden molt marcades. Això és el PIB per càpita de la Comunitat Valenciana entre 1860 i 2010 en comparació a la mitjana espanyola, que és el 100. I el que vull que observeu és que tendencialment ja a partir dels anys 30 comença una pauta de caiguda dins de la normalitat, diries fins als anys 80, però a partir dels anys 90 la caiguda és a plom. És el que observem. Si fem les comparacions respecte als socis, als veïns, si ho fem respecte a Madrid, tenim una trajectòria de convergència del País Valencià respecte als nivells de renda per càpita a Madrid fins als anys 80 i a partir dels anys 80 una caiguda en picat. Madrid cada cop està més lluny, no en termes físics ni de distància temporal per anar a Madrid, que tenim AVE, a Madrid sí que en tenim, però sí en termes de renda per càpita. No està tan clar respecte a Catalunya, per això deia que aquesta lliçó de l'economia valenciana igual podria servir per plantejar-se què pot passar a Catalunya, perquè aquest mapa de desigualtat el que ens està marcant és que el centre econòmic d'Espanya ha anat al nord i ha anat a l'est. I pot ser que Catalunya també s'estigui despenjant, tot a un altre ritme. Respecte a Catalunya, el que tenim és que aquesta caiguda a partir dels anys 90 no és tan marcada, perquè Catalunya també està distanciant-se de Madrid en termes de renda per càpita. Cada cop la distància entre Madrid i Catalunya, com a mitjana, és més alta. Si mirem respecte a un exemple d'una economia més pobra dintre del conjunt espanyol, el que tenim és que des de l'entrada del segle XX endavant cada cop estem més a prop dels nivells de renda mitjans a Múrcia o a Castella-La Manxa o a Extremadura, els que tenim a principis del segle XX i amb especial rellevància durant els últims 30 anys. La pregunta és què hi podem fer per canviar això, perquè això és una dinàmica que jo no la vull pels meus fills. I al final els nivells de vida de la població estan relacionats en què ofereixes al món, quins sectors productius són els més rellevants de la teva estructura econòmica, perquè n'hi ha sectors on la productivitat del treball, els factors de producció és més alt, alguns sectors de serveis, alguns sectors industrials tenen una productivitat més alta que sectors agraris o que sectors de serveis de baix valor afegit. No és el mateix fer banca o assegurances que un servei domèstic o turisme de baix poder adquisitiu, o turisme de masses. Una cosa és l'estructura productiva
I el que tenim és que quan mirem l'estructura productiva de l'economia valenciana en base als 4 grans sectors, l'estructura econòmica del País Valencià no és molt diferent de la mitjana espanyola, s'assembla molt. Tenim, això són dades d'ara, el 72% del PAB, del producte al País Valencià, prové del sector serveis, la construcció el 10%, la indústria d'energia el 18% i l'agricultura només genera el 2% del valor afegit. Vol dir, és una estructura molt semblant als territoris més desenvolupats de l'economia espanyola. Però el que hi ha una diferència important és que la productivitat en cadascun d'aquests sectors és molt diferent. La productivitat, sobretot en el sector serveis i en el sector industrial al País Valencià, està molt per baix de la productivitat del sector serveis i del sector industrial a Catalunya i molt més a Madrid. O sigui, dintre d'aquestes branques de producció ens hem especialitzat en aquelles parts que generen menor valor afegit i que d'alguna manera estan marcant que els nivells de producte per actiu empleat i finalment els nivells de PIB per càpita siguin molt més baixos. També hi ha un altre efecte que podria ser conjuntural. Conjuntural vol dir que n'hi ha menys PIB per ocupat perquè n'hi ha menys PIB per càpita perquè n'hi ha més aturats. Això és cert. Això és cert i era més marcat quan analitzem 2010 que quan mirem les dades avui. Aquestes que teniu aquí són les dades del primer trimestre de 2016 de l'EPA, de l'enquesta de població activa. I el que marca és que el País Valencià té una taxa d'atur que està per damunt de la mitjana espanyola, és el 21,4%, però ja no és molt diferent. O sigui, aquí ja no podem justificar que hi ha un element vinculat a que la taxa d'atur és més elevada. El que hi ha són diferències de productivitat que són molt marcades. Si això és així, el que toca per canviar la situació, per capgirar la situació, és això que anuncia la Conselleria d'Hisenda i Model Econòmic. Cal buscar alternatives d'especialització productiva diferents per l'economia valenciana. O sigui, el que es tractaria és d'intentar que aquest 18% del PIB valencià que genera la indústria no estigui generat per sectors madurs, com pot ser la ceràmica o pot ser inclús l'automòbil, sinó que estigui vinculada a producció en sectors en expansió. Sectors en expansió avui en dia són aquells sectors que utilitzen molt intensivament el capital humà, les noves tecnologies, les tecnologies de la informació i la comunicació, i que generen un elevat valor afegit i nivells de producte per actiu empleat molt més alts. I el mateix en el cas del sector serveis. El pes del sector serveis a l'economia valenciana és del 72% del PIB. És un sector serveis tan gran en termes relatius com el que pot tindre, no Madrid, però sí Catalunya. Estem en les mateixes xifres. Però la diferència del cas valencià és que el pes del turisme, el pes dels serveis domèstics, el pes de serveis a empresa, però que són serveis d'empresa no tecnològics, és la neteja, vull dir, és molt més alt. Aleshores, si volem créixer més i recuperar posicions en el conjunt de l'estat espanyol, el conjunt d'Europa, o almenys oferir nivells de vida creixents a la nostra població, el que cal és fer una reorientació cap a que guanyen pes aquests sectors que bé sabem que són els que en un context de canvi tecnològic important, i el canvi tecnològic és el que permet que siguin capaços de produir més a la mateixa població, als mateixos treballadors, implica que siguin sectors intensius en capital humà, en capital tecnològic, i també sectors que venguen al món, que els mercats no es queden acotats al mercat més local, al mercat més territorialment l'Estat, sinó que siguin capaços d'aprofitar el que diem els economistes, economies d'aglomeració, economies d'escala, que permeten produir més a uns costos més baixos perquè fan volums més grans. Clar, això no es fa per, com diu Luis Enrique, abracadabra i marca el... Doncs no, i això en economia no funciona. Pot ser un desig, però al final
el pes dels diferents sectors dins de la teva estructura productiva, en un context sobretot com l'actual, d'una economia molt oberta, molt competitiva, depèn de si tu tens avantatges, parlem d'avantatges competitives, fas millor aquests productes que uns altres competidors. Clar, si tu vols especialitzar-te en sectors que utilitzen intensivament capital humà, utilitzen intensivament tecnologia, tu has de tenir dotacions molt importants d'aquests factors, perquè siguin barats, en termes relatius, i tu pugues produir els béns que utilitzen intensivament això d'una forma més eficient que els teus competidors. Aleshores, el que hem de plantejar-nos és: està l'economia valenciana en condicions d'especialitzar-se en aquest tipus de béns industrials o de béns de serveis? Anem-ho. Respecte al capital humà. Capital humà vol dir treballadors formats que, a més, en el context actual siguin capaços de reciclar-se fàcilment. Avui en dia no val aprendre una tècnica perquè les tècniques canvien cada 3 dies o cada 2, i el que necessitem són treballadors que tinguin una formació ampla i que puguen reformar-se tants cops com faci falta al llarg de la seva història laboral. Els treballs d'avui per a sempre no existeixen, existeixen els treballs que van canviant de sector, de tècniques, d'especialitzacions al llarg de la vida laboral de les persones. Els economistes a l'hora de mesurar el capital humà ho fem de moltes maneres, no? Habitualment es medeix per anys d'escolarització, es medeix per diferents indicadors de quants anys de formació ha tingut una persona al llarg de la seva trajectòria vital. Cal dir que en el cas del País Valencià aquest element sempre ha estat un problema estructural. Ja des de la segona meitat del segle XIX l'economia valenciana s'ha caracteritzat perquè en termes relatius a altres territoris espanyols el nivell de formació de la població ha estat per sota de la mitjana. És un problema estructural. Però el que observem és que des dels anys 90 fins avui aquest problema s'ha agreujat i molt. He posat simplement 2 dades. En primer lloc, avui vivim en una realitat en quant a les dades de formació dels joves i no tan joves valencians que estan molt per sota de la mitjana espanyola, perquè en el període d'expansió era molt fàcil guanyar diners en la construcció, molt fàcil guanyar diners en l'electricitat, muntant 4 llums, i l'opció econòmica, evidentment, fer una inversió per no rentabilitzar-la, els joves valencians abandonaven l'escola i per això les taxes de fracàs escolar, en aquest sentit, eren tan elevades. O sigui, tenim aquest problema provocat per una conjuntura marcada per unes accions de política econòmica que portaven a aquesta situació de preus relatius, de remuneració de la formació respecte a la remuneració del treballador no qualificat. Però això no acaba ahí. Això són dades, hi ha diversos estudis que treballen aquestes coses. Si mirem la formació que ens interessa, això que de vegades diuen, no, és que els treballadors espanyols n'hi ha massa treballadors que provenen del món universitari, que tenen estudis superiors, això és una fal·làcia. En termes comparatius europeus, el percentatge d'estudiants, de gent que té formació de superior a Espanya està per sota de les regions més desenvolupades d'Europa. Però tot així el que observem és que de 2004 a 2011, som les úniques que puc replegar, si mirem el nombre de matriculats en totes les universitats valencianes, públiques i privades, ha caigut un 25%. Quan vas veure aquestes dades que no les coneixia, sabia que havia caigut. Jo dono classes a València, tenim un màster i per tindre estudiants per poder mantenir-los sempre ens hem vist molt malament els darrers anys, però no pensava que la caiguda fos tan forta. Un 25% menys d'estudiants universitaris de 2004 a 2011. Resulta dels 2 elements és que si ho comparem en altres territoris de l'Estat, mesurem formació superior a les persones de 30 a 34 anys, que se suposa que ja han acabat les possibilitats de formar-se,
el que tenim és que al País Valencià el percentatge de persones entre 30 i 34 anys que tenen estudis superiors és del 38%, 5 punts pràcticament per baix de la mitjana espanyola. Si ho comparem a Madrid o comparem a Catalunya, ens anem a 10 punts percentuals de diferència. O sigui, que necessitem elevats estocs de capital humà per orientar el model productiu, però la realitat que ens trobem avui és que no podem tenir cap avantatge en aquest aspecte perquè estem amb uns estocs d'aquesta mà d'obra formada i amb possibilitats de reformar-se moltes vegades que estan molt per baix de la mitjana espanyola i evidentment de les regions més riques d'Espanya i d'Europa. Respecte a capital tecnològic o generació d'idees, això que sembla que és el més rellevant en aquesta onada de canvi tecnològic és la tercera revolució tecnològica. Només una dada. El País Valencià és el 11% de la població espanyola. En termes d'I+D, que és la inversió necessària per produir tecnologia, produir idees, només representa el 7,5% de la despesa d'idea a l'Estat. Això vol dir que estem invertint en investigació i desenvolupament molt per sota. Hi ha un fet addicional. L'estructura productiva, l'estructura empresarial del País Valencià és una estructura bàsicament de petita i mitjana empresa, més aviat petita que mitjana. Jo per ahí tenia una dada. Les empreses amb menys de 20 treballadors generen el 98% dels llocs de treball a l'economia valenciana. Això vol dir que, clar, quan parlem de grans empreses pensem que és fàcil que tinguin departaments d'I+D, d'investigació i desenvolupament. Evidentment, les empreses petites tenen 3 treballadors, no tindran un que faci investigació i desenvolupament. I això vol dir que remuntar aquestes xifres, portar-les al que correspondria, almenys en termes de població respecte a la mitjana de l'Estat, requeriria d'un esforç públic important, que el sector públic coordinare i donar inversió en investigació i desenvolupament per oferir a aquestes petites empreses que a nivell individual no les poden fer. Això ja es va fer als anys 80, es va començar a fer abans de... Recordo que això era una idea que el conseller que està ara de conseller d'Hisenda i Model Econòmic, Vicent Soler, va posar en marxa en els anys 80, perquè és una necessitat per a l'economia valenciana, perquè com no compta amb grans empreses, o la inversió en I+D la coordina, la finança, aporta recursos al sector públic, evidentment sempre estarem per sota. Però el que ens trobem és que, si aquesta la realitat i la necessitat, hi ha unes taules que t'indiquen del total d'I+D que fas, quin percentatge és inversió privada, inversió del sector públic, directament en I+D, o I+D que es genera en les universitats, com un subproducte. No hi ha una intenció del sector públic de fer inversió en la universitat, però les universitats també poden ser privades i generar idees en inversió en I+D. Doncs el que descobrim és que fora de la universitat, l'aportació de la inversió pública en I+D en el total d'I+D, o sigui, el percentatge que representa la despesa pública en I+D a l'economia valenciana és el 30 i escacs %, quan a la mitjana de l'estat espanyol l'aportació del sector públic a la I+D és del 40 i escacs %. O sigui, estem en una mala situació de partida i, a més, amb unes necessitats especials per l'estructura productiva de l'economia valenciana, pel tamany de les empreses, per la dificultat perquè les empreses puguen generar inversions en desenvolupament, en innovació i desenvolupament per si mateixa. Ahir es necessitaria l'acció del sector públic i el que ens veiem és que l'acció del sector públic està inclús per sota de la mitjana d'altres comunitats que no necessiten a la mateixa intensitat aquesta acció pública. I l'altre que és important, tu necessites estar connectat al món. Has de tindre, diem els economistes, un bon estoc d'infraestructures, i no només l'estoc d'infraestructures, un disseny d'infraestructures que et permeti connectar-te amb aquells mercats que siguen rellevants, i avui els mercats rellevants estan al nord, no a Catalunya, sinó a Europa, o no només a Catalunya, sinó a Europa. I sabem que gran part dels sectors de noves tecnologies de les TIC
tenen avantatges de localització en grans entorns urbans. Penseu només en el creixement diferencial de París, Londres, Brussel·les respecte inclús als territoris del seu voltant i als seus estats. Les grans àrees urbanes són el lloc on de forma intensiva s'agrupen aquests sectors que estan generant el creixement avui en dia. Aleshores necessites infraestructures que vertebren els entorns urbans i necessites infraestructures que connecten el teu territori amb el món. I de nou aquí estem en una situació molt dolenta. Avui anava a agafar el tren i la connexió entre Castelló i València no existeix ja en Rodalies. Estan fent obres de forma que la gent que vol anar a València a treballar, que són molts des de Castelló que treballem a València, Renfe t'ofereix un autobús que pot trigar 2 hores, 2 hores i quart, depèn del dia, en un trajecte, com sabeu, de vora 70 quilòmetres. La freqüència de trens de Rodalies és baixíssima degut a aquestes obres, en el millor dels casos de cada mitja hora, tampoc no penseu que és com el metro a Barcelona. Però és més clar inclús dins de l'àrea metropolitana de València. Aquestes setmanes ha estat una lluita de tornar la xarxa d'autobusos urbans de València, la MT, tornar-la a alguns pobles del voltant de València, de l'Horta, que des de la meitat dels anys 90 l'Ajuntament de València va decidir eliminar aquestes línies i que no tenen connexió directa en transport públic amb València. Ara ha marxat un company, Julio Martínez, que tu coneixes, que ell és de Godella i ell no pot arribar en transport públic des de Godella a València al treball, té que agafar el cotxe o trigar més de 2 hores, cosa que no té sentit quan és un poble que està al costat. Això passa a València, on hi ha certes infraestructures de transport per generar aquesta aglomeració. Si ens anem a l'altra gran àrea metropolitana que hi ha al País Valencià, que és la d'Alacant, Elx, Elda, que estaríem parlant al voltant de gairebé 1 milió d'habitants, no existeix una xarxa de transport públic que permeti el commuting, que diuen els anglesos, el viure en vols, treballar on es concentren les activitats que generen ocupació i ocupació de qualitat. I suposat, si parlem de l'altra àrea metropolitana més petita, que estem parlant de 400.000 habitants al voltant de Castelló, Villarreal, Almassora, Borriana, Onda, etc., no existeix cap xarxa pública de transports que permeti, evidentment hi ha autobusos que van d'un poble a un altre, però que tu puguis fer una planificació que puguis anar d'un lloc a un altre en freqüències de pas que siguin suficients. Sí que s'han fet inversions. El Castelló és un exemple paradigmàtic. Es va fer un tram, que és una mena de tramvia, no sé com definir-ho. Vol dir que és un tren que ens ha costat 200 milions d'euros, que va des de la universitat fins al Grau de Castelló, i ja està. Amb 200 milions d'euros alguna cosa més se podria haver fet. I connectar-se amb el món. Avui publica La Vanguardia, ho escoltava a la ràdio aquest matí, que s'han reunit la consellera d'Infraestructures valenciana i la de Catalunya i que també es reuniran al de Múrcia per a veure si tots plegats aconsegueixen tirar endavant una cosa que és necessària i que pel País Valencià és dramàtica, que no hi ha una connexió de via ràpida, no per les persones, és important el tren d'alta velocitat, però sobretot per les mercaderies. Això és una obra, jo vaig arribar a Barcelona en 92 i ja començava allò, i ja fa uns quants anys que ha plogut. I al final el que es farà no serà realment un corredor de mercaderies com toca, perquè no hi haurà una doble via plena i faran un tercer carril, una tercera via, i serà una espècie d'apanyo que a més es va dilatant en el temps. O sigui, no tenim l'estoc, però no tenim la connexió, diguem, cap al món. És important en una comunitat tradicionalment exportadora el paper d'esports. Una de les vies de sortida de l'economia valenciana, una de les coses que es poden explotar és que pot ser la plataforma logística de tota l'Europa mediterrània.
El port de València té connexió ferroviària, el port d'Alacant és menys important, però el port de Castelló té un potencial important i portem, jo no recordo la pila d'anys, discutint sobre com es farà la connexió ferroviària amb el port de Castelló. Si no arriben els ferrocarrils i poden carregar i descarregar els containers, el potencial de creixement evidentment és mínim. N'hi ha un altre element que és important. El País Valencià, vosaltres el coneixeu, té la façana marítima, que és densa i on hi ha més activitat, i tota la part de l'interior, evidentment, amb densitats de població molt més baixes. I el que permeten les noves tecnologies és que molts dels treballs, sobretot del sector serveis, es puguen oferir lluny d'on estàs proveint el servei, sempre que tingues la possibilitat de bones connexions. Bones connexions vol dir fibra òptica, avui en dia. És una possibilitat de vertebrar, de cohesionar el territori, fent que no sigui necessària la gent que pugui treballar en el seu poble oferint serveis al món, però has de tenir unes infraestructures bàsiques. No hi ha ni cap plantejament de portar fibra òptica als territoris de l'interior de la Comunitat Valenciana perquè el sector públic no inverteix i les empreses privades diuen que per la quantitat de clients això no és rentable. Jo crec que hi ha una via per poder fer acció pública que tingués sentit i compliria un dels objectius que han estat sempre en els governs valencians, que és de vertebrar territori i mantindre població a les comarques de l'interior més despoblades, etc. I tot i que sembla mentida, hi ha un element que és important i que tots els tècnics qualifiquen com que el cas valencià n'hi ha una infradotació. Tot i que n'hi ha apostes faraòniques com és l'aeroport de Castelló, el que tenim és una infradotació aeroportuària. Vol dir, això em passa a mi més d'una vegada, he d'anar a un congrés, a alguna conferència a Berlín. Si surts de València has de fer... Bueno, ara no, ara a Berlín ha posat una connexió, però habitualment tenies que passar per Suïssa i després anar a Berlín. Clar, quan nosaltres podem oferir al món les amenities, que vol dir un territori, una qualitat de vida que podria ser bona, podries atraure inversions exteriors a que ubicaren allí les seves seus. El que miren els executius internacionals a l'hora d'ubicar aquestes empreses és si tu tens bones comunicacions. I l'aeroport de València, part del tamany, el que no ofereix són connexions directes en la major part de capitals rellevants. O sigui que se podien fer inversions, se podia fer una aposta pública per reforçar aquesta potencialitat i que així podríem captar, perquè el País Valencià té alguns atractius. Això almenys me diuen els meus companys d'altres universitats d'Europa que diuen que bé viviu a València, jo vindria a treballar aquí. Doncs, si potenciem aquestes coses podria ser. Aleshores, canviar de model productiu requereix això, fer importants inversions en capital humà, en I+D, en infraestructures de transport i comunicacions, però ens trobem amb el que diem els economistes, la restricció pressupostària. I n'hi ha dues de restriccions. La primera és que el govern valencià està ofegat com està el govern català. Vol dir que té un dèficit i no pot reduir el dèficit perquè si redueix el dèficit ha de tancar, ja les tanquen les vacances, les universitats, ha de tancar quiròfans i és un problema estructural. Un problema estructural de que el model de finançament que té l'estat espanyol porta unes compensacions interterritorials que dona per suposat que el nivell de vida dels valencians és molt elevat i que hem de posar a la caixa per distribuir a altres territoris quan el País Valencià no està per donar res. Està 16 punts per baix de la mitjana espanyola en termes de renda per càpita. O sigui, no hi ha diners per fer aquestes inversions. I què passa amb les inversions que venen a nivell no de les inversions del govern valencià, sinó del nivell estatal? Ens trobem el problema del dèficit en les balances fiscals. Les balances fiscals és una mesura de quan recapta un territori en termes d'impostos, ho entrega a l'Estat i l'Estat fa inversions a aquests territoris. El que ens trobem és que el model espanyol
Això són xifres oficials, no vull fer les estimacions que han fet alguns companys d'aquí de la Universitat de Barcelona, etc. Això són les que va fer Ángel de la Fuente pel Ministeri i es van publicar i estan publicades a la xarxa, a la web del Ministeri. El que es troba al País Valencià, és junt a Catalunya, les Illes i també Madrid, és que aporta en termes d'impostos, la diferència entre el que aporta en termes d'impostos i el que rep com a inversions per part de l'Estat és negatiu, i és negatiu en un percentatge que va, depèn de l'estimació com la faig, entre el 3,5 o el 7% del PIB valencià. O sigui, no tenim diners perquè hi ha un model de finançament que castiga directament al País Valencià i sobre que ens castiga damunt el sector públic en els recursos que obté dels impostos pagats per ciutadans valencians no inverteix en la mateixa proporció. Això vol dir que el panorama és molt magre. Jo crec que l'única opció és fer una aposta política valenta. Valenta vol dir de mirar al nord. I mirar al nord és Catalunya, però Catalunya va de pas. És mirar a Europa. És posar tots els elements de pressió política necessaris perquè l'economia valenciana es pugui connectar bé amb els mercats internacionals que són europeus. En aquest sentit, me n'alegrava ahir quan veia que hi havia com un grup de pressió que ara sí volien apostar fort per lo del Fermet i per les inversions en la xarxa ferroviària, que agrupava tots els que estan damnificats per aquesta situació, no? Des de Múrcia, València, Catalunya. I dic, aquesta col·laboració en Catalunya i també en altres territoris que poden tenir aquests problemes es passa per un canvi en percepció de quines són les aliances polítiques que ha de buscar el País Valencià envers els altres territoris de l'estat espanyol i que en aquest cas el soci natural és Catalunya, perquè en Catalunya tenim en comú el Fermet, però tenim en comú també les balances fiscals negatives i tenim en comú també un model de finançament que està penalitzant a tots dos territoris. Això, no vull dir res més. Ara si voleu comentem les coses que us hagin semblat interessants. Gràcies. Una paraula? Algú pot demanar algun aclariment o alguna pregunta? Hi ha alguna dada objectiva positiva en el valor? Sembla que tot és un panorama amb dades bastant desolador. Hi ha alguna cosa positiva en el valor? En termes de dades, jo diria que no. He buscat, no soc un especialista d'economia del País Valencià, però m'he llegit tots els informes que s'estan fent actualment. L'única dada, jo soc historiador econòmic, l'única dada bona és que d'altres ens hem sortit. Vull dir que de situacions de crisis diferencials de l'economia valenciana respecte a l'economia espanyola o altres territoris de l'Estat hem passat a finals del segle XIX, hem passat durant el primer franquisme, hem passat després de la crisi del petroli i l'economia valenciana ha estat lo suficientment dinàmica per reaccionar i activar-se. El que crec és que la crisi que estem patint ara ja no és només una crisi conjuntural, té característiques molt més estructurals que algunes de les anteriors, potser també hi ha elements estructurals. Però el que sí és segur és que demana més canvis dels que havien demanat crisis anteriors. El canvi ha de ser molt més radical en aquest sentit, perquè el model productiu s'ha de reorientar molt més de la reorientació necessària en altres períodes. Però la societat valenciana ha reaccionat tradicionalment i per tant no és una dada, és una dada històrica. Quin pes té la indústria turística en aquest moment? Doncs el sector... Les indústries culturals, és la ciutat de la llum,
Mira, això de la ciutat de la llum no, de la ciutat de la ciència, a parlar. La ciutat de les arts i la ciència. Anualment es demana a l'IBIE, l'IBIE és l'Institut Valencià d'Investigacions Econòmiques, que faci un informe sobre la rentabilitat socioeconòmica de la ciutat de les arts i les ciències. Jo tinc bons amics que treballen ahí, des de Javier Quesada, que va ser el secretari d'Economia de la Generalitat, o Paco Pérez, i te conten aventures de com han de quadrar aquest informe perquè no quede de forma massa clara l'aberració que va suposar aquesta inversió. Tenen que parlar d'impacte turístic de no sé quants que atrau la ciutat de les arts i les ciències a la ciutat de València, que cada un dels que van genera un impacte econòmic de no sé què, total, per aconseguir com a màxim que el dèficit no sigui massa gran. Respecte al pes de la indústria turística, estaríem parlant del 20 i escacs % del PIB valencià, 20 i poc. Alguna altra pregunta? I la població, de tot això que has explicat ara, més o menys, quina part, quin percentatge és conscient de que realment tenen un problema? Aquesta és la gran pregunta. Creus tu? Jo crec que durant... No cal més que recordar alguns polítics no fa molts anys, la fiesta continua. Vol dir, i el que us he comentat, Javier Quesada, secretari d'Economia, en una reflexió de la setmana passada deia que el model funcionava. O sigui que hi ha hagut una negació dels problemes estructurals que s'estaven creant, que s'estaven apareguent a l'economia valenciana. Jo crec que ara ha començat a fer-se un plantejament de que realment tenim problemes i això pinta molt malament, però la transmissió a l'opinió pública encara no és prou. Ara l'esforç del com es diu aquest diari, el Valencia Plaza, el Levante, han tret algunes notes vers això, sobretot perquè l'últim informe del Consejo Económico y Social i l'últim informe de FUNCAS, de la Fundació de les Caixes d'Estalvi, han fet ressò dels problemes de l'economia valenciana i aleshores això està generant una mica de bola de neu, no? I jo crec que ara cada cop més es farà més transmissió a la població de quins són els problemes. Però fins a 2015 o jo no m'enterava, potser. Jo volia demanar un aclariment. Sí, tant. Has dit que el dèficit fiscal era, per comparar les xifres, no? El dèficit fiscal era màxim el 7%, sí. Que sigui el 7%. Això, aquest 7%, què representa del pressupost anual de la Generalitat Valenciana? En termes de pressupost. Que deu ser, són 30.000 o 25.000 milions? Una cosa així estarem parlant. Això pot ser... Vol dir que és una tercera part? Una tercera part, jo anava a dir-te un terç del pressupost. Una tercera part, diguéssim, del pressupost de la Generalitat Valenciana és dèficit. No, a veure, n'hi ha dues coses, són dues coses diferents. Una cosa és el model de finançament, que vol dir per sanitat, educació, etc., que són... Això reps diners de l'Estat per cobrir aquests serveis, i això el que porta del model de finançament espanyol és que per càpita, per persona, un valencià mitjà rep molt menys que un extremeny o asturià. Això és model de finançament. És un model de finançament que no només compta tants caps, tants barrets, sinó que n'hi ha que considerar que la política del territori, la densitat de la població fa que subministrar aquests serveis a Castella-La Manxa sigui més costós perquè la població és més dispersa que a València o a Catalunya. Hi ha correccions. Bueno, és un poti-poti que fan al final això. Però al final els números és que els euros per habitant per curar malalties a un centre sanitari són molt menors al País Valencià o a Catalunya que alguns altres territoris. Com la qualitat del servei vol ser la mateixa, el que et porta és que acabes gastant més del que reps de l'Estat
i generes dèficit. Però el que estem parlant de que és el 30% del pressupost no és el dèficit fiscal, són les balances fiscals, que és una altra cosa. Balances fiscals. La balança fiscal és la diferència entre els impostos que paguem els valencians i que es traslladen a l'Estat i les inversions que com a contrapartida fa l'Estat al País Valencià. La diferència és negativa, això va per aquest ordre: Madrid, Catalunya, Baleares, València. Aquesta façana és la que paga, Madrid també, però també perquè també rep impostos que són per efecte seu, no? Bueno, però els països catalans són els que financien, estan marcats. El País Basc i Navarra té el seu règim fiscal propi, no té una situació de balança fiscal negativa, i els 3 territoris que hem dit sí. La magnitud d'aquest dèficit fiscal, clar, això els economistes fem trampes de vegades i contem les coses de diferents formes i pots arrossegar, cercar l'escua a mi sardina, i això ens portaria a percentatges de dèficit més elevats. Com els estudis que s'estaven fent aquí a Catalunya, va fer abans Jordi Pons, va fer un, i parlaven de percentatges del 12, del 14%, el Ministeri va respondre i va fer una comissió de sàvios, està Ángel de la Fuente, estan uns catedràtics de Saragossa, i van fer unes balances fiscals oficials. És l'únic estat d'Europa que publica això. Vol dir que aquí tenim un problema que no hi ha en altres països d'Europa. I en aquestes balances oficials, que evidentment arriben a l'escua a su sardina, les 4 formes de càlcul, al cas del País Valencià, porten des d'un dèficit fiscal, de balança fiscal, del 3,5% del PIB valencià a un dèficit del 6 i escacs per cent. En el cas de Catalunya és del 6 al 9 i escacs, més dèficit fiscal en el cas català. Aquest del 3 i el 6% suposaria, si no es diguera, que les inversions públiques a València aportarien un 30% de lo que és la despesa pública valenciana del govern valencià qualsevol any. Estem parlant de magnituds que són importants, comptant com compta el Ministeri. Si les comptem d'altres formes, comptar com compta el Ministeri vol dir que si es fa una inversió a Madrid, s'amplia el Museu del Prado, això no és una inversió a Madrid, és una inversió a totes les províncies. Vol dir que tots ens en sentim beneficiaris. Exacte. Això és un efecte. Però bueno, comptant així, tot i que comptant que si se fa una inversió al Museu del Prado també em repercuteix a mi de forma favorable, tot i així hi ha un dèficit entre el 3,5 i el 6,5 en el cas valencià. I són magnituds rellevants en termes quantitatius. Doncs deixem-ho aquí, però deixeu-me agrair l'assistència a tots vosaltres i sobretot doncs, al professor Tirado per la seva interessant conferència. I també recordar-vos que la setmana vinent hi haurà l'última conferència d'aquest cicle, que serà sobre societat i política a càrrec del professor Francesc Viader. Moltes gràcies i bon vespre a tothom.